volia fer una puntualització sobre aquest tema responsable de les gravacions, tu, Xavi. No, perquè com que la gravació es va aprovar per ple la vegada, quan es va aprovar que es posaria la gravació, que es gravaria en el ple, es va aprovar per ple, doncs s'ha aprovat malament, però no està aprovat per ple, hi ha d'haver un responsable, perquè les gravacions per ple no surten de l'Ajuntament. Llavors hi ha d'haver un responsable, perquè si es fa un mal ús d'això, nosaltres ho podem... No, el responsable sóc jo. No, només és per això. No, perquè no podia deixar el nen. La decisió de l'any no s'ha. Hem convocat la sessió ordinària del ple de l'Ajuntament del dia 30 a les 7 de la tarda. Per tant, ja som les 7. El primer punt és l'aprovació de l'acte de la sessió, hi ha una només, no? La sessió de les dues. L'ordinària de l'octubre i l'extraordinària de l'octubre. Jo volia que constés en acte manifestar el nostre vot negatiu a la redacció de l'acte i a les anteriors, les actes des del mes d'abril fins al mes d'agost, per no haver pogut exercir el nostre dret a fer-hi constar el que considerem. Un dret que ens empara la llei de règim local vigent o per incloure expressions o continguts que considerem inadequats. Uns fets que han estat motiu d'una queixa del nostre grup, el síndic de Granollers. En aquest sentit, si el senyor secretari considera que puc fer lectura de les esmenes que nosaltres considerem en aquelles actes, ho faré tot seguit. Són actes que estan passades, si voleu fer... Perdó, el que jo tinc entès és que el responsable de que consti en acte el que diuen els regidors és el secretari i no l'alcalde. Per tant, si el senyor secretari inclourà en l'acte el que jo llegiré, ho faré. No, però llavors no està previst de la Junta Local per fer un canvi. Perquè consti en acte el que un regidor expressa, passa si la parar literal i si voleu passar, en el senyor secretari, jo ho llegiré, si us sembla bé. Començant per l'acte del ple del mes d'abril. Primer, si reprodueixen consideracions o expressions que haurien de quedar fora de la mateixa i que semblen buscar la confrontació amb el grup ISAF i els seus representants, com ara quan es diu de les carreres que ISAF prioritza, o en el que queda clar la discòrdia i la desavinença, o, per tant, queda clar que l'equip de govern. Segon, en l'apartat 3.b, sobre el debat de la piscina es va esmentar com una més de les actuacions a incloure en el llistat d'infraestructures i porta a portar consultes dels veïns. Tercer, en el punt 7 del paràgraf tercer d'aquest apartat, s'ha modificat i no es pot comprovar per la manca de gravació del ple. Entenem que es va dir que amb l'estalvi del cost de 600.000 euros de la pavimentació de la Barroca, que en realitat costarà la meitat, es podrà destinar al projecte de la xarxa d'abastament d'aigües de les carreres. Quart, que durant el ple no es van donar les xifres i dades que incorpora el paràgraf 3 i 7 del punt 10 de l'acte. En l'acte del mes d'agost, que en el primer punt d'aprovació de l'acte anterior no s'hi reprodueix l'incident a l'inici del ple pel qual se'ns va negar el dret a fer constar l'acte a les puntualitzacions anteriors, les que acabo de llegir. En el punt 12 s'hi especifica que es va votar en contra del compte general sense concretar les factures referides, mentre que a pregs i preguntes sí que se n'esmenta una sense que es podia entendre el sentit per l'omissió anterior. I per últim, en l'acte de la sessió extraordinària del dia 28 de desembre, que és una de les que tenim avui sobre la taula, on s'indica el senyor Cusell respon que tot s'ha aprovat per Junta de Govern, entenem que hauria de dir per manca d'informació i perquè tot s'ha aprovat per Junta de Govern. Puc dir una cosa, una puntualització. Que jo sàpiga, no ho sé, mai s'ha dit que la meitat del projecte de la Barroca iria destinat a les carreres, perquè és impossible. No ho podem dir perquè és una cosa impossible. Llavors, això no sé com va ser l'invent, però nosaltres no hem pogut dir mai això. Vull dir que quedi clar que no hem pogut dir mai aquesta paraula perquè no existeix. I el projecte de la Barroca és el projecte de la Barroca. Les carreres ha de ser un projecte.
que s'aniria limitant per allà, això no es pot dir perquè no és cert, ni és cert. Hi ha altres coses de les que he sentit aquí, no sé, hi ha coses que s'haurien de mirar, però que tampoc són ben certes del tot el que estàs llegint. Es poden mirar, el secretari de la paraula. Els actes del juliol i de l'agost estan aprovades pels vots que es van aprovar i es posa referent a l'acte del 28 de desembre, afegir que per manca d'informació tot es va aprovar per la Junta de Govern. Si ho s'aprova, no pas cap inconvenient en aquest aspecte. Per tant, ara es tractaria d'aprovar les actes del 30 d'octubre i l'acte del 28 de desembre. Respecte al 30 d'octubre, hi ha alguna observació? Nosaltres votarem en contra de les actes, com he dit, fins que no es reflecteixin aquests punts que nosaltres considerem que es van dir i que no es reflecteixen a l'acte i per tant entenem que s'haurien d'incorporar en les actes com un annex del grup de l'oposició. Fins que això no es faci, votarem en contra. Si fossin certes es podrien, però hi ha coses que no són certes. Jo només vull dir que no Hi ha coses que no són el que certes. està clar és que les actes de l'abril i les de l'agost es van aprovar per majoria absoluta i estan aprovades i ja no es poden retocar. Que en l'acte del 30 de gener si consti aquest escrit literal tal com l'ha donat un regidor, evidentment s'hi constarà perquè l'ha donat un regidor i no hi ha cap inconvenient. Però respecte al contingut de les actes del juliol de l'abril i de l'agost no es poden tocar, estan aprovades com estan aprovades. Respecte al del 30 d'octubre no hi ha cap esment i avui s'hauria d'aprovar per majoria, per unanimitat o per el que sigui, però s'ha d'aprovar, s'ha de votar. Es vota en contra, es vota en contra. I la del mes de desembre, primera, hi ha una sol·licitud per escrit que s'incorpori per manca d'informació, l'expressió per manca d'informació, es vota si s'incorpora aquesta votació, que no ho decideixo jo, sinó que ho decideix els que l'han d'aprovar, i a partir d'aquí, si s'incorpora això, es vota l'acte el 28 de desembre, si se vota és a favor o no es vota a favor. I el que constarà en l'acte de la data de 30 de gener es veurà quan es passi l'acte del 30 de gener. Que es vulgui condicionar els actes que ja estan aprovats amb contingut d'un acte futur, cadascú és lliure, evidentment, de fer el que li sembli més oportú. Però el 30 d'octubre, per tant, votació. Una precisió. En tot cas, si avui llegeixo aquests punts que no s'han incorporat o que no s'han afegit com un annex en les actes de l'abril i en l'acte de l'agost, és perquè el mes d'agost se'ns va impedir poder, com permet la llei, el que nosaltres volíem que constés en acte no hi constés. Doncs a favor, així, 4. Del 28 de desembre. Doncs en contra de 2. El punt és el despatx oficial. El despatx oficial hi ha el despatx oficial que consta en les actes de les juntes de govern del mes de novembre i de desembre. Com que en teniu una còpia, i són varis, no els detallaré, però encara sí que detallaré el despatx oficial que ha sorgit des de la Junta de Govern del 28 de desembre. En primer lloc, hi ha un escrit al Sigma on fa referència a l'agraïment a l'Ajuntament de Sant Aniol per tal de, en el seu cas, poder-se instal·lar a la capella de Santa Helena un sensor per risc d'incendis, a l'Ajuntament una antena de comunicacions i a la de l'EDAR o la procuradora una estació meteorològica per part del Consell Comarcal. En segon lloc, el Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca dona el vistiplau de la possibilitat que puguin instal·lar-se bucs d'abelles per al consum propi al Caus. L'Oficina del Cens Electoral, que data 1 de desembre de 2012, els electors de Sant Aniol són 263. El Consell Comarcal de la Garrotxa va arribar calendaris de la recollida de voluminosos, de la deixalleria mòbil i de la recollida de piles per l'any 2013 que s'incorporaran en el proper
butlletí, per informació dels veïns. Però ha fet arribar que es va dotar una inspecció de comprovació del IAE a les empreses del municipi i d'aquí va derivar-se que l'empresa Panels Llémena s'haurà de dur una actualització del seu IAE per import de 117.000 euros. El Consell Comarcal també fa arribar el seu acord respecte al posicionament pel que fa als permisos d'investigació d'hidrocarburs a la Garrotxa. I el Departament d'Agricultura, Ramaderia i Pesca fa arribar el resultat del 2 sobre despeses sumptuàries dels portos o de les societats de caçadors que tenen una part petita o una explica més gran al port de Sant Andreu. Això és el despesa que s'ha creat. I el punt tercer. Decrets. Tenim tots, no? Decrets d'alcaldia, la Junta de Governs i temes possibles del polític comunitari. Sobre les juntes de govern. No, sobre les juntes de govern i llavors així que no es va fer. Són decrets, això, no? No, hi ha decrets, juntes i temes d'alcaldia. Sobre la proposta, quina és la primera proposta d'ordenació? No, el tema, el punt tercer, que és l'informació No és sobre la Junta de Govern. Sobre la Junta de Govern. Volia que constés en acte dues coses. Una, que no vam rebre l'acte del 21 de novembre fins divendres passat i que pot haver limitat la nostra posició en el cas de les al·legacions presentades al projecte de la Garrotxa. I dues, que s'ha fet un concurs, una licitació i una adjudicació de les obres de l'Església, sense que nosaltres en sabem res, només ho sabem pel que explica l'acte de la Junta de Govern del 28 de desembre. Jo suposo que se n'ha parlat moltes vegades, no? I us van explicar la subvenció de qui les donava i qui les venia. Suposo que vam explicar paraules aquí. El que passa que vulguis donar a entendre una altra cosa, però... En tot cas ens podria explicar com es financien aquestes obres. Ja ho he dit deu vegades, 18.000 euros de diputació, 18.000 de bisbat i 3.000 de Bauhaus i la part. Hi ha una part de baixa de l'empresa i una part que haurà de fer per part de l'Ajuntament, que és una part molt petita. Hi ha el pressupost de 43.000 euros, un IVA i tot, i tenim 39 de la subvenció de Bauhaus. Llavors hi havia dos comptes de Bauhaus, que no sé si podran ser particulars o no, perquè el material es feia més compte, però resulta que el car de compra era més car, que no pas comprant els materials. Jo sé que hem de fer una precisió. La setmana passada se'ls va fer arribar l'acte del 28 de desembre, no del 21 de novembre. Sí, el 20 de novembre no la teníem. No ens havia arribat. I a més, estava només en el sobre de la Marissa. O sigui, el Isidre ni jo teníem aquest acte. Però vaja, en fi, només ho. No, perquè precisament és l'acte en què la Junta de Govern desestima les nostres al·legacions. Se'ls va comunicar per escrit. Se'ns va comunicar per escrit, però l'acte, com havíem quedat, no se'ns havia dit. La comunicació era una traducció, era una revisió literal de l'acord de la Junta de Govern. Sí, l'acte no ens havia faltat. Quart punt. El POUM, des de l'any 2008 es va encarregar la redacció del POUM, s'ha anat fent tota la tramitació que diu la llei, s'ha anat seguint, es va enviar finalment a urbanisme i a la Comissió d'Urbanisme de Girona el 15 de març del 2012 el va aprovar el POUM definitivament, deixant pendent per ser efectiu o executiu en termes legals tot el que és el POUM, la presentació del que és un text reforç del POUM on es recollissin
quatre aclariments o 4 punts que afegia la mateixa Comissió d'Urbanisme en el text contingut, en el propi text del POU. Es va passar l'acord de la Comissió d'Urbanisme als tècnics redactors, van elaborar el text reforç incorporant-hi els requeriments o les prescripcions o les recomanacions que feia la pròpia Comissió d'Urbanisme. Un cop feta aquesta incorporació es tracta de donar el vistiplau al POU, el text reforç, perquè el POU ja està aprovat definitivament, per tal de remetre'l per triplicat a urbanisme amb tot el seu contingut. Havia de venir la tècnica redactora a explicar-ho, ha trucat aquesta tarda que tenia la grip i no ha pogut venir. A grans trets és un tràmit més... Abans d'això, el POM tancava les carreres sense poder ampliar les cases i sense poder edificar les parcel·les que quedaven edificables. Van anar amb la Teresa Silla, la Maria Díaz, en Joan, van anar a Barcelona a parlar amb el director general d'Urbanisme, que aquí a Girona ens havia tancat la porta del tot, i van quedar per una reunió aquí a Girona amb els de Girona i ell ho va veure bé, el que veia molt els de Girona, ell ho va veure aquí, ens van entendre i va quedar que les carreres es pot edificar fins a un total de 250 metres per casa, per les parcel·les que tinguin 50 metres, si no serà proporcional a la parcel·la, però en tot cas es va deixar la porta oberta a les ampliacions per poder aconseguir-ho i que les parcel·les del moment fins al 30 de desembre, fins a l'últim dia de desembre del 2014 són edificables. Després se'n tornarà a parlar, però de moment no s'ha tancat res, cosa que el POM tancava tot. I hem aconseguit que continuï obert i que puguin haver-hi ampliacions als carrers. I fins aquí, llavors, una mica tot això que ens demanen pel text reforç era una mica la recollida dels dics de Girona que els hi van passar pel CIM i ens han fet portar més documentació de tot. En tot cas, nosaltres hi votarem favorablement en el punt i ens alegrem que l'Ajuntament disposi d'una eina com és el Pla d'Ordenació Urbana i ens alegrem que incorpori alguns dels aspectes que també alguns de nosaltres des de fora de l'Ajuntament s'havien batallat, per entre cometes d'alguna manera, i que, per exemple, algunes de les al·legacions que es van presentar per l'associació Solvent Centeniol s'hagin tingut en compte i constin en aquest document. El punt 5 és això que ha diputat l'alcalde en el punt anterior, un dels requeriments verbals cap a la Comissió d'Urbanisme de Girona era que s'incorporés o que se'ls fes arribar un annex en el que hi haguessin la relació dels metres quadrats edificats en aquests moments a les carreres, per tal que tenim un quadre de la realitat per poder utilitzar les ampliacions en un futur. En aquest cas s'ha fet fer un informe per part dels serveis tècnics municipals que ha analitzat totes les llicències d'obres de la realitat física, un llistat que s'ha fet arribar i que es tractaria de donar-hi també el vistiplau per tal de remetre l'urbanisme. Sí, una pregunta que tenim sobre aquest informe. L'informe parla de les superfícies construïdes i dels drets de les parcel·les i en el document que s'adjunta en aquesta columna hi ha uns metres quadrats construïts, però no sabem si són realment els que ja estan construïts o la suma dels construïts més de... No, són els que han construïts. Això no és el que ha construït. L'urbanisme, quan demanis una ampliació, digui, bueno, tu tens 3 metres que en queden... Tot està a 200 i pico, 250. Sí, 250. Nosaltres menys, ja t'ho poso aquí dalt. Llavors, aquí hi ha una cosa, si veieu com començar ja fa fins al número i llavors hi ha una cosa aquestes són les no edificades. Ja els que torna a començar l'1. Aquestes són les que no hi ha res. Que ara no tenen
Hi ha un projecte que els diu els metres que volen edificar, que volen edificar. I quan el feu poli, es deia una cosa, que no me'n recordo quan ho tècnic, que deia que si la parcel·la tenia més de dependència concreta, sempre s'ha dit dintre d'aquestes Clar, dintre aquestes, com que ja estava presentat l'urbanisme... No, perquè si no seria un No, contradient. si encara si no hi hagués contemplat tot l'urbanisme, no es hauria pogut edificar les carreres, perquè totes venen del normal. Però com que això ja estava consolidat i com que les altres ja hi són, han de conservar aquest dret. Depenent aquest nom, com si són urbana tot plegat. Sí, com una zona rústica, llavors no pendent tampoc el dir. Si no, no podria fer tant. Més que tot era perquè ja estava bé. Seria com està molt del pom, aquesta cosa. no era per fer tota la zona urbana tot. Si ara tu haguessis de començar les carreres de fer, aquesta pendent ja et limitaria el poder-hi fer res. Però com que ja estava bé. Si no el vistipal de l'informe, vots a favor. Sí, és el pla d'acció per l'energia sostenible amb el Institut de Sant Miquel de Finestres. S'hauria d'estudiar avui per no remetre'ls ja que hi havia d'urgència. Aquest dia, si vareu assistir a l'explicació, és aprovar això, segurament hi ha vosaltres que aprovar-ho. Sí, nosaltres havíem presentat un punt també perquè es tractés en el ple, que era la creació d'una comissió de seguiment. Això de la comissió volia contestar d'una altra manera i jo pensava que el PAES es seguís des del ple, ja tenim la comissió feta, vull dir que... Ja, però hi ha veïns que tenen interès, que han mostrat interès també de participar-hi, per això jo parlàvem o plantejàvem que hi hagués una comissió en què hi poguessin participar també veïns que poguessin presentar propostes. Millor que haguem sortit així, tenen tanta feina. No, ho dic en el sentit que hi van haver coses que van sorgir, com per exemple la coordinació dels autobusos, que la suma del CO2 que s'emet en el transport, que és la part que més se n'emet, doncs es podria estudiar això, se podria incorporar d'alguna manera com això va ser el 2020. De fet, és un cavall de batalla que tenim en la comunitat de fa temps i que els estem a sobre i que els estem aixecant i sempre ens diuen que són adjudicacions fetes i sempre que estan fent proves pilot en pobles i tothom no s'acaba mai. Suposo que hi ha d'haver interessos d'aquestes adjudicacions o que sigui i anem passant. Però quan van fa el seguiment i tu es pot fer des d'aquí fa el resultat de tots. No, el plantejament és això, que pogués estar oberta als veïns que vulguin participar en aquesta comissió. Resulta, fem una comissió, els veïns interessats que es fa un llistat de la gent que vulgui venir a l'Ajuntament a apuntar-se i es fa una llista de la gent que vulgui participar, ja està. No hi ha problema. Pel que entenc, el punt 6, que és l'aprovació del PAES per exposar-lo al públic 30 dies, es vota a favor per unanimitat. I llavors entenc que el punt 11 queda incorporat en l'acord de crear una comissió en què participaran les persones interessades que s'apuntin a l'Ajuntament durant el plaç d'un mes i llavors farem una comissió d'aquesta gent. I podran formar una part, per tant, regidors i qualsevol veí del poble que estigui interessat. I sobre un termini d'un mes perquè els interessats s'estiguen aquí a l'Ajuntament. Unanimitat. Bueno, de 8 un mes. De quan es posi en exposició pública, no? Sí, quan surti d'exposició pública. Durant el període d'exposició pública. Durant el període d'exposició pública també és també. L'ideal que s'interessi de l'oceà que sortís un crític. El punt 7 s'inicien els tràmits per
nomenament de jutge de pau titular. Hi ha dues places, el jutge i el substitut, perquè el qui vulgui s'hi pugui presentar. I que tan sols no hi ha el procés. I després, quan estigui a l'hora de les votacions, ja ens tocarà decidir. Quin termini hi ha per presentar-se? 15 dies des de l'endemà que sortim al vot, un cop que s'us va arribar a l'autorització. Vots? Vot? És tot el que és a disposició pública i extranjera. Llavors, a partir d'ara, quan sortim, ens podran presentar els currículums que es creuen. Aquesta moció la teniu a partir de reclamar a l'estat espanyol que no s'incorpori el seu dèficit de Catalunya, el govern per una comunitat comuna. Sí. I aquest defensa del model d'escola catalana suposo que també, no? L'escola catalana. El punt 10, proposta Guissau, projecte de la xarxa d'aigua potable a les carreres. El projecte ens ha arribat avui, que inclourem en el pla d'obres de l'única cosa que ja és del pla d'obres d'aquest quadrienni que ve, que s'ha d'entregar el dia 21 d'aquest mes, que ve del mes 27 del mes de febrer, s'ha d'entregar. Avui ens ha arribat el projecte, tothom que el vulgui veure està aquí a l'Ajuntament. Està redactat en dues fases, encara que l'haurem de dividir en una, perquè inicialment ens donen les dues fases enteres, encara que la més cara l'haurem de dividir, perquè comencem de baix amunt, i la de dalt és la més cara, que pugi més de 200.000 euros. La de dalt encara som partidari de dividir en una altra fase, perquè depèn de la quantitat que hi hagi. El problema més gros de les carreres en l'aire és la part baixa. Si podem arreglar la part baixa com més o menys problemes té, perquè no hi ha tanta pressió, no hi ha tant problemes de retasca. Em sembla que la fase 1, la part baixa, que inclou des de l'espoltat del Plascar a l'espoltat de la Sílvia, que puja pel Pins, i va fins al dipòsit de la Tenca, el dipòsit de la Tenca de Fermant, puja 130 i pico mil, no? I a la resta, el carrer del mig i tot el tram de dalt, 200 i pico, quan està baix, però pensar el tram de dalt, que és el menys complicat i el que menys problemes ens porta, fer-hi una altra fase, partir-lo, per si no arriba a les subvencions que podem anar dosificant. Però de moment no demanem enter, vull dir, tot complet, tot el toquet. Llavors ja veurem fins que podem arribar. Si poguéssim fer la part baixa ens trauríem un pes molt gros a sobre, perquè sempre ja tenim malament coixos, és el que és president. I també ja s'ha de començar, si s'ha d'asfaltar algun camí, s'ha de començar per la part baixa, no es pot fer que no s'hagi canviat l'aigua. Això està per mirar-se'l tothom que vulgui, ha arribat avui, està el Rosa el tindrà baix, es pot mirar qualsevol. Els comuns hi havia... No, perdó, perquè tenia alguna cosa a dir, com que hem presentat nosaltres. Bé, nosaltres considerem, com ja hem vingut defensant en els últims plens, que no tots els recursos que arriben en aquest Ajuntament es poden plantejar en un únic projecte i que, per tant, si, com es va dir en el ple del 28 de desembre, ja hi ha un compromís del Consell Comarcal de finançar 120.000 euros en aquest Ajuntament, el que nosaltres plantegem és que aquests 120.000 euros es destinin a la fase 1. No ho vaig explicar així. És un compromís de construir el pla d'obres, el pla de camins del Consell Comarcal pot arribar fins a un valor de, calculàvem, que al voltant dels 120.000 euros. El pla de camins. I ara se'ns ha enganxat una cosa que no hi comptàvem, perquè no hi
comptàvem destinar el pla de camins del Consell Comarcal, posar-lo a final de la legislatura per poder comptar en tenir un tram de l'aigua fet i poder escoltar el cim d'aquest tram fet. Però tenim un problema, que el Consell Comarcal ha de presentar aquests projectes i només donen per camins supramunicipals. Vol dir, les carreres no és un municipi municipal i tenim un problema aquí. Ara hem de veure com recapitulem això, per veure quins canvis i quines coses podem fer. Però, esclar, no és tan fàcil com dir gestionem això i tenim aquest centre, doncs no. Han pitjorat. Han pitjorat contra tots, contra nostre, contra tots, perquè la nostra idea era aquest pla de camins del Consell Comarcal, que no ens servia per la Barroca, perquè a la Barroca necessitem adjudicar nosaltres i el Consell Comarcal no pot fer això, ha d'adjudicar ells per l'obra ells. Tu no pots fer una obra i que vingui una altra empresa adjudicada al Consell Comarcal i que faci una obra diferent o que faci d'una altra manera. No pot no casar allà. Llavors, la idea era aquesta de posar-ho a finals del pla d'obres perquè tinguéssim temps de fer el projecte de l'aigua i poder escoltar el cim d'aquest projecte de l'aigua. Vist això, hem de buscar la manera, al final haurem d'acabar per no perdre aquest pla d'obres, aquest pla de camins que prou que costa d'aconseguir, de buscar la manera de compaginar aquest pla de camins en la carretera de la Barroca, que sí que pot anar perquè és supramunicipal, i d'alguna altra manera girar algun tema que pugui venir en les carreres però esclar, en la Barroca ets de deixar un tros per fer ells, no pots adjudicar ells perquè aquests calés no te'ls donen, adjudiquen i fan no és uns calés que vinguin i no poden anar per més que no es pot veure. Llavors ens condiciona molt i encara hem de mirar com ho fem. En tot cas, quan és d'aquí 3 setmanes tindrem un ple per presentar un ple especial per presentar el pla d'obres perquè encara això no acaba de dir no sabem convenient, encara estem parlant amb el Consell Comarcal i estem buscant una manera de poder escalar alguna part de camí per les carreres, poder fer un tros ja de camí d'educació és el tram de l'aigua. El pla d'obres d'aquest any, ara tindrà el divendres, no, dilluns, dia 6 és dilluns. Dimecres ens fan l'explicada del pla d'obres, com anirà, però una mica, a través del Consell Comarcal, que ja hem fet trobades de tècnics municipals que ja s'han trobat amb els que estan programant el pla d'obres, una mica va que per aigua, per temes d'aigua que abans no era, abans prioritzaven locals socials, edificis i manteniment d'estructura d'edificis i coses d'aquestes. Ara aquest any el pla d'obres sí que ha prioritzat els trams d'aigua potable. Diguéssim, la subvenció de les carreres de l'aigua potable no sabem quina quantitat, però que en el pla d'obres, com que serà pràcticament de cara al pla d'obres, serà una única subvenció, no n'hi haurà cap més en la Generalitat pel tema aquest, serà una subvenció única que li intrometrem tot el projecte a la totalitat. El projecte ens anem més de 350.000 euros. 350.000 euros és molt difícil que ens escoltin tots. Per això deia jo, si hem d'eliminar el control, eliminem al final de tot cap a dalt, que ja el podem fer i llavors mirar la manera de com alguna subvenció o d'algun recurs de poder fer algun tram quan hi hagi l'aigua feta d'asfaltar d'aquest tram baix de la primera fase de la instal·lació de l'aigua potable, que és primera fase, com si li posis aquella el més dolent que hi ha els dipòsits, que és el punts més crítics d'aquesta carretera, perquè no l'arregles i cap de 2 dies tornes a estar aixecat perquè té massa carrer. I el cotxe ja patint, però bé, va amb aquesta línia, vull dir que no hi ha més, el pla d'obres va tot per l'aigua de les carreres i el camins d'aquests del Consell Comarcal, si no hi ha cap més manera, haurem de buscar la manera que puguin fer un tram de la Barroca i que amb algun cèntim, com sigui, hem d'anar, que sigui per la baixa o que sigui, de desviar-lo, de canviar-lo sobre la baixa. Bueno, a nosaltres ens agradaria molt més aquesta versió que has explicat avui, en el sentit que no totes les inversions d'aquest municipi aniran a la carretera de la Barroca en aquesta legislatura. Mai ha estat la nostra idea, mai. Per tant, hi haurà recursos per fer la xarxa d'aigua potable, que si no ens mal entès el projecte de la xarxa d'aigua potable està
un armari sobre la taula des de l'any 2005. No, És el que se'ns va ensenyar. Sí, a la fase 1, la de baix, la primera fase aquesta de 120.000 euros, el teníem fet perquè quan vàrem fer els dos asfaltats, que eren 2 plans de camins del Consell Comarcal, entrava un tram d'aquesta xarxa que pujava del dipòsit de baix de Cal Conill, que diguem, d'aquí al Pins. Allà vàrem haver de fer una canonada nova que la va assumir l'Ajuntament, que va valer 20 i pico de mil euros. Casualitat de la vida, que quan vàrem fer l'altre ens vam trobar amb el mateix cas, que el tram aquell que va des d'allà on s'acaba l'asfaltat fins a baix a l'última parcel·la, també el vàrem haver de fer l'Ajuntament i també va valer 15 o 16.000 euros. Allà encara vam tenir sort que hi va haver algun veí que va fer una bona col·laboració. Però que vàrem haver de fer aquest projecte de primera fase perquè ja teníem una necessitat. I aquest projecte ja contempla, si us hi fixeu, el cantó que baixa per allà hi ha un hidrant que és d'aquest mateix projecte. El tram que vàrem poder fer ja vàrem deixar l'hidrant allà on tocava. És a dir, cada X metres hi ha un hidrant. Doncs aquell ja està posat i la tuberia fins és la correcta, que és de 110 i està tot correcte. Aquell hidrant, si vingués el cas de foc, podria encarregar bombers directament aquell hidrant. El que passa que la tuberia que baixa, que és de 60, potser no donaria perquè ho estaria més complementat, perquè també podríem agafar, està preparat. Però vull dir que aquest projecte el vàrem haver de fer, ja el vàrem fer tota la primera fase, perquè sempre hem tingut projectes per si sortia un recurs de dir, pam, fem-la. Ens varen donar, el varen presentar una vegada i de 100 i pico de mil euros, que ens donaven 15 o 16.000 euros, no varen poder fer. I varen desistir, no varen acceptar la subvenció. Però sempre s'ha anat provant. El tema del Viure al Poble és un projecte que no us penseu que ens sigui fàcil tirar-lo endavant. No us penseu que ara en Joan irà amb unes classes que li faran per com s'ha de gestionar, tenim l'ATM com s'apoyarà, però que no és fàcil tirar-lo endavant, perquè la Unió Europea no és demanar una subvenció a la Diputació que pots canviar 10.000 euros cap allà i 10.000 cap aquí, si fa falta. Aquells no pots canviar res, aquells tu primer paguen, acabat et pagarem. I doncs clar, això te complica una mica la vida. Però l'hem de fer, i confiarem les carreres i ho anirem fent tot. El Viure al Poble no es podria canviar, ni es pot destinar, ni es pot fer cap d'allò. És un programa, hi va on, si heu vist el projecte, hi va els lavabos i dutxes aquí on tenim la botiga, per als visitants, per la gent que van en bicicleta, per tot allò. Hi ha un pla de camins que inclou sectors de les medes, hi ha una diversitat de camins que s'han de senyalitzar, s'han de netejar. Tot això inclou el Viure al Poble, no solament la carrera del Roca, hi ha altres coses. La carrera del Roca deu pujar 500 i pico de mil euros dels 700 i pico que val la qualitat del projecte. Vull dir que no és això sol. El que passa que té aquest problema que és una cosa recta, molt estricta i que no pots desviar-te per cap lloc. De la mateixa manera que l'aigua de les carreres es faran dues, o potser fins i tot en 3 fases, la carretera de la Roca, si una obra d'aquesta dimensió també es podria haver fet igual i repartir recursos. Escolta, que Europa no et permet això i en canvi la Diputació sí que et permet. Ara mateix la Generalitat ens diu, jo presentaré el projecte, 350.000 euros no us ho donem, però us ho donem 250. Bueno, però llavors vas allà i els dius, guaita, jo tinc de posar massa recursos i no els tinc per fer tota l'obra. Permeteu-me que em tregui un tall. I ho fan. Vull dir que aquesta és la diferència que tenim de les subvencions d'aquí amb les d'Europa. Europa dirà, no, tu t'has compromès aquesta obra i per què no es podràs veure. S'acabó. És la diferència que hi ha. Subvencions de Diputació i de Generalitat sempre pots anar a negociar i canviar-los o modificar-los, o si no arribes, dic, oi, de fer els tros menos quan puguem fer l'altre tros. Vam fer amb la carretera del Veí, amb el pla de camins, presentàvem tot el projecte, ens donaven una part i fèiem només una part, perquè tot no el podíem pas pagar. Però Europa sí que et fa complir aquell projecte com l'has presentat. És aquest el problema. Vull dir que és difícil, no us penseu que sigui fàcil, és difícil. El que passa és que ens hi hem embarrancat, com ens hi hem embarrancat en moltes coses, de moment hem anat tirant, el que passa que ara passant un temps que potser serà més difícil tirar que abans. Serà una mica més difícil, però bé, ja fem tot. Les bones intencions ho hi són. Vale? Tothom que vulgui veure el projecte està baix. També tinc encarregat el projecte del camí, però encara no el tenim fet. El tram de camí aquest de la fase 1 de l'aigua també està encarregat per l'asfaltat del camí, però no el tenim. I quan el tinguin també estarà baix a disposició del grup de públic.
12, el projecte d'hivernacles de Salt Llémena, us en recordeu que una vegada vam dir si era necessari buscar un emplaçament o això. L'empresa ja s'ha passat per davant, s'ha buscat l'emplaçament i ha presentat el projecte aquí a l'Ajuntament, perquè ells mateixos fan els tràmits en els diferents departaments, vull dir que no ho fem ni nosaltres, quan ells mateixos han donat els permisos. I nosaltres som els últims, com portin tots els permisos de tots els departaments de govern que tenen d'intervenir i tot, el passarem per aprovar un poc a llistat d'exposició pública, si esperant per aprovar-ho. Hem demanat que s'incorporés com a punt de l'ordre del dia perquè, com bé deies, el passat mes de maig, quan hi va haver l'episodi dels peixos morts a la Riera, ens va convocar en una reunió aquí i es va dir que una de les solucions era muntar un sistema d'assecament de les salmorres. Per reduir la sal En tot cas, en aquella reunió se'ns va explicar que era una de les possibilitats, que era la més viable econòmicament per les empreses que hi havia aquí i que en tot cas se'ns convocaria novament per poder discutir quines tecnologies hi havia amb els tècnics. Se'ns va convocar una altra reunió perquè amb els tècnics se'ns expliqués quines tecnologies hi havia, quines eren millors i quines eren pitjors i econòmicament viables o no, que tindríem aquesta informació. Nosaltres també comptàvem que els veïns més propers han d'anar on s'ha decidit fer aquest emplaçament, doncs tindrien informació del que es pretenia fer allà, no perquè sigui res de l'altre, però si més no, els veïns més propers tinguessin aquesta informació. I hem vist com el butlletí oficial de la província publica un dia de cop i volta que aquest projecte ja està en exposició pública i que hi ha un mes per presentar al·legacions. En aquest sentit, nosaltres el que demanaríem és que es fes enrere, que ens poguéssim reunir amb aquests tècnics, amb aquesta empresa, tots els membres de l'Ajuntament, que poguéssim parlar amb els veïns i en tot cas que quedessin convençuts que era un projecte. I això ho podem fer-ho mentre està en informació pública, mentre es fan les al·legacions, no ho sé, però jo sí que demanaria que s'aturés, que féssim aquestes reunions i que poguéssim saber què és el que es pretén, per què s'ha triat una tecnologia i no una altra i fer-ho d'una manera que s'ha parlat d'alguna participació. S'ha parlat d'alguna tecnologia. Com n'hi deu haver d'altres tecnologies. S'ha parlat es va parlar d'un satèl·lit. Es va dir que es buscaria la millor tècnica per el millor, el camp més ben posicionat, que no tingués afectacions de visualitat ni... Es va parlar que una de les tecnologies que hi havia era l'assecament, n'hi ha d'altres tecnologies per al tractament de les salmorres i que per tant era millor que ens reuníssim, que parléssim amb els tècnics de les empreses, que ens exposessin per què havien triat un sistema o un altre. Però si sempre s'ha dit aquest, però s'ha dit altre. Sempre s'ha dit això. Només he fet una reunió arran de... Sempre s'ha parlat del sistema Bassas en l'hivernacles, però s'ha parlat mai de res. Estem parlant només una vegada en aquí. Però només s'ha parlat d'això, però s'ha parlat mai de res més. El que va acordar aquell dia va ser que ens tornaríem a reunir, parlaríem amb els tècnics i ens explicarien quina és la tecnologia que podíem servir i nosaltres podríem aportar... I jo sàpiga no vaig pas en més. Ells han portat la documentació i han entrat aquesta documentació i... Doncs ens creu que s'hagi fet així i assabentar-nos d'aquesta manera i que els veïns més propers que tindran els hivernacles a prop de casa seu fins al trànsit que hi pugui haver, que no necessitaran molt grapot dels camions que hi pugin i hi baixin, doncs com a mínim que haguessin sabut, que haguessin tingut la informació del que es pretenia. I per tant jo crec que encara som a temps per produir-ho i que en la sessió en parlem, ens expliquin què pretenen fer, per què trien la tecnologia aquesta dels hivernacles no un altre si existeix, etc. Que podem fer les preguntes que corresponen. No que ens trobem de cop i volta que ja ho presenten a exposició pública en el butlletí oficial. I en aquest sentit us demanem... No, els hi comunicarem, que us cridin i que us facin una reunió, vull dir, no hi ha cap problema, la mateixa empresa que us cridi i us faci una reunió. És una cosa que serà pròpia de l'empresa gran o s'aprofitarà per les dues? S'aprofitarà per les dues, però qui està en condicions de pagar l'obra és la gran. I suposo que li durarà un lloguer a l'altre. El que passa és que l'altre, sempre i quan hi porti ja no en condicions. Tenen si tenen condicions concretes. Clar, és en condicions, per això no han volgut
Jo, per el que tinc entès, no han volgut fer una obra conjunta perquè tenen dubtes. Bueno, perquè era el projecte el que vam veure. I si els altres compleixen i porten gent en condicions, doncs podran fer servir. Això es fa una reunió entre tots nosaltres. No, i també és una manera que els veïns que més o menys siguin afectats més o menys directament. No, si és problema de l'empresa explicar-ho, vull dir, és un problema d'ells explicar les coses perquè la gent les entengui, vull dir que jo comunicar-los a l'empresa que facin una reunió i que cridin els veïns per explicar-se no tinc cap problema, perquè el mateix que sabeu vosaltres han entrat al projecte aquí, es tramiten tots els permisos ells, quan tot, la cosa de l'Ajuntament és decidir al final. L'Ajuntament no intervé fins al final, que és quan es decideix. En tot cas que l'Ajuntament s'esperi a cada decisió, aquestes reunions entre l'Ajuntament i amb els veïns. A l'exposició pública pot haver passat aquest mes i l'Ajuntament pronunciar-se d'aquí 2 anys. Vull dir que no t'obliga pas a l'exposició pública pronunciar-te de seguida. Nosaltres no es pot obligar ningú l'Ajuntament a pronunciar-nos. L'empresa no faria un projecte com aquest, el presentaria si pensés que l'Ajuntament no ho aprovarà fins d'aquí 3 anys i potser no ho aprovarà. Poder ells no ho faran, perquè el preu que vol això no ho sé. En qualsevol cas, un procés d'aquest, el que seria primer, que si hi havia un compromís de fer unes reunions i de parlar-ne, no s'ha fet, i segon, els veïns més propers tampoc s'ha fet. No, jo fins aquí no hi he arribat. Que vàrem fer una reunió per parlar-ne, de buscar un emplaçament per la sal, que l'empresa sí que ja ha fet la seva gestió i ja tot el que volies. Però l'única cosa que vaig fer va ser comunicar a l'empresa que sí que estàvem d'acord a buscar un emplaçament per fer aquests assecadors de sal. És la comunicació que se'ls va fer. I a més, una mica a través de gent i treballa, i dic, comunica'ls això. I que no és una cosa que l'empresa ja s'ha fet, va entrar al projecte i s'ha donat del secretari, van donar tramitació al projecte, amb el d'allò i que es tramiten els permisos, els tramiten ells, no? Sí, ells fan sol·licitats de medi ambient, els tramiten ells. No intervenim en la tramitació, en l'exposició pública, quan el diari, quan la Generalitat havia posat coses, la llei que diu que s'ha de posar l'exposició pública, l'exposició pública, i el mes. Ara, l'Ajuntament estic obligat a pronunciar-se, pot dir ningú, que ja tens de fer les reunions, ja tens de fer reunions. L'exposició pública és perquè la gent hi digui la seva. Som a temps, abans no es pronuncia l'Ajuntament, si està a favor o no, doncs fem aquesta reunió, que es faci una reunió a l'Ajuntament amb els veïns més propers. No, l'Ajuntament el facin ells, la fàbrica, els tècnics, expliquin què vols dir. No, perquè ara aquest projecte un té que per quins organismes ha de passar tot això. El medi ambient, l'ACRA, mines, arqueologia, tots. Ho han d'anar provant ells. Ho han d'anar provant. Aquí han d'arribar tots. Han d'arribar a les conclusions, han d'arribar tots els projectes aprovats. Aquí. I llavors és on se decideix, se'n parla i tot és molt. Però en el cas això li comunicarem a l'empresa que faci una reunió amb els veïns i... La gent serà molt més conscient i pot crear falses alarmes o no. Faci una reunió amb el tècnic no explica. Són els tècnics que han d'explicar. Ens va quedar amb això, que diguem un altre dius que també, que no m'agrada els dius. Ho capitalitzen Ramon, no entenc. Sí. La proposta aquesta, el 13, sobre el fracking, està bé, ja el Consell Local ja ens ho ha proposat també, però podem fer la nostra més o menys. Sí, més que res, perquè ara mateix Galvez és el municipi que està més afectat per aquest dintre d'un d'aquests permisos i com que la Garrotxa, la comarca també ja s'ha posicionat en contra i ja tot l'Ajuntament s'ha estat. Aquest dia vaig sentir que deien que no farien servir el fracking, que feien perforació normal, però digues, el poble de Riedal està ben dividit. Però jo hi tinc amics i allà està ben han venit ajuntaments que diuen que sí. Jo el que veia era, per exemple, una imatge de marca. No fa Ripoll, que han dit? Han dit que sí, Ripoll. No, contra el sistema del fracking està en contra tothom. Perquè el propi de Fordal.
Fordar, si és per sistema n'hi ha puestos que sí que hi ha algun treure aigua, però clar, és que això és una tecnologia. El problema és que pot malmetre els aqüífers. Aquí donen poc per aigua. No, a més, la relació aigua anterior al Garrotx, com és sortir que a la Garrotx hi ha problemes amb aigua, relaciona tot, I aquí quedava un punt que... Però per què? Doncs, per exemple, el meu municipi queda lliure d'això de fang. Què vol dir queda lliure? Territori lliure què vol dir? Que es pot fer? No, que posarem tots els impediments perquè si ve una empresa El sistema franc que no... és per... Però si l'Ajuntament tal aprova, o sigui, queda lliure què vol dir? Que no ho vol? No ho vol. Jo pensava que lliure volia dir que... No, que no es pot fer. Queda lliure d'aquest sistema. Aquí l'entrada que vàrem fer, aquí de sobre no cal que m'entendre. El nostre compromís és ferm en el ben entès que aquest Ajuntament promourà i iniciarà els tràmits de forma immediata per la reobertura de l'escola Brona en març d'un acord amb el Departament d'Ensenyament. Això està lligat en el punt anterior que hem debatut sobre la... És a dir, nosaltres estem disposats a negociar i assumir la responsabilitat que caigui en la gestió que calgui, en la gestió dels recursos que arriben, tant del POS, com del Consell Comercial, com d'Europa, com d'on sigui, sempre i quan tinguem veu i tinguem vot en aquesta negociació i decidir si els recursos van a un lloc o van a un altre, o si van a tots dos, però nosaltres també tornem a posar sobre la taula una petició que hem fet reiteradament en aquest Ajuntament, que és que s'iniciïn els tràmits per la reobertura de l'escola. Aquí només recordar que hi ha més de 50 empadronats de 0 a 16 anys. Però jo a l'última reunió vaig dir que seria necessari que portéssiu un estudi d'unes dades que diguessin que en els propers 15-20 anys aquesta escola és factible i no l'haurem de tancar com l'altra, perquè són molts milions a gastar-hi, un manteniment bastant alt. Mieres tenen 20, només el preu, 29 mainades, i d'aquestes 29 no són del poble. Havien tingut més de 30 i de 40. Però han arribat un punt que només en tenen 9 i tenen sort que del municipi de Santa Pau i Sant Miquel de Campmajor n'hi van uns quants i arriben a 29. Aquestes 29 mainades, a contrapartida que encara tenen un avantatge que els de fora, els del poble, si volen quedar-se a menjar a l'escola se l'han de pagar i els de fora ho tenen gratuït, igual que ho tenim aquí. Però, no obstant això, només el manteniment d'això, sense manteniment, petits manteniments, només com sigui llum, calefacció i la neteja, el manteniment ordinari a l'any, els hi costa el manteniment de l'edifici 17.200 euros i les subvencions 4.800 a 5.000 euros. Això només per mantenir aquests 29 euros val més de 20.000 euros. Amb el problema que comporta. Aquest any passat van haver de reformar la teulada perquè estaven les teules esquerrades i van pagar 117.000 euros per teulada. Fa un mes se'ls va espatllar la caldera de calefacció i van pagar 30.000 euros per posar la caldera de calefacció i l'instal·lació de la caldera i d'això no. És un manteniment constant, és un degoteig constant. Podrem assumir això, per exemple? Els nens els tenim, que troben una solució. Però digue'm que sí. Quants autocars surten? Ja digue'm que sí. Quant costen els autocars? Quant costen els nens nostres que van a Sant Gregori o que van a les Planes? També hi ha un cost en aquí? Saps la contesta? És gratis potser perquè nosaltres no ho paguem. La contesta d'un alcalde que està molt il·lusionat amb l'escola com és el Manillet. Diu que ell seria partidari de pagar 30.000 euros cada any d'autocar i que poguessin anar a una altra escola. No tenim els problemes que tenen en l'escola, però bueno, si s'ha d'assumir, s'assumeix, però seria bo... Per mi no és un problema, és una oportunitat. No, ja. Els nanos es puguin... És a dir, la majoria de vosaltres hem anat a escola aquí. Però ara està... Com que està fet de seguir tenint l'estudi, doncs bueno... Es proposa que ha de portar l'estudi, no ens hem de publicar nosaltres. Ara deixem-lo al Twitter. Tu mateix acabes de dir que, per exemple, havies fet el projecte de les carreres perquè si mai caus no se'l tinguis a punt. Quantes vegades, si més no, ara podem equivocar perquè has estat a la teva posició i l'experiència que tens tu. Quantes vegades crec que m'has dit que
fas projectes i els prepares perquè si algun dia hi ha possibilitat, doncs ara què ens demanes? Que nosaltres de la nostra butxaca ens paguem alguna cosa per fer aquest projecte? No, l'Ajuntament si tinguin una intenció, una predisposició a fer això... Però què heu de fer projecte? Aneu a ensenyament que faci un estudi de viabilitat, el fan gratuït. Ensenyament us farà un estudi de viabilitat gratuït. A Sant Gregori ho van fer per mirar de l'institut i ensenyament va venir una persona explicant-nos en la comunitat si era viable o no era viable. En tot cas, aquest ple habilita a un dels regidors perquè vagi a ensenyament en nom de l'Ajuntament per demanar un estudi de viabilitat. Sí, de meu, ja està, no passa res. Però a mi, he fet una mica de càlcul, el 2003 hi van haver 3 naixements, el 2004, 2, el 2005, 2, el 2006, 3. Llavors, el creixement, cases noves, jovent que es va quedar aquí i algun nou vingut a les carreres, vam estar 2 anys de 6 cada any. Però el 2009 només un. Ara tornem a portar el 2010 i el 2011, que hi ha un any de 5 i un de 6. I el 2012? Perquè ha vingut molta gent nova, molta jovent aquí a les carreres, això. El 2012 només 3. El 2012 només n'hi ha hagut 3. Previsió per l'any que ve, 1, 2. Hem tingut 4 anys en aquesta escala que ens ha fet pujar un volum molt important, però eren 3, 2, 2, 3... No són nens que ja s'han anat a la universitat, són nens que podrien fer tota la Llavors, segueixo la llista, que tinc llistat aquí, i dic, d'aquesta llista que tenim vosaltres que surten, aquí hi ha 36 mainades en edat escolar en aquests moments. 36 justos i clavats. Llorenç, Anna Llorenç, 2 mainades els portarà aquí, que van a Sant Gregori, si vivim una escola aquí, visquen a Sant Conviu. El Cos, el portaràs aquí a Sant Esteve, visquen a Girona. Això d'altres, La del Castell, siguent mestre anant al col·legi a Girona, els portarà aquí o se'ls portarà al col·legi? S'hauria de fer un compromís amb aquesta gent que els portaran aquí. Els del Raval, el Lleonard, els portaran aquí o iran a Sant Gregori perquè estan allà, estan treballant allà. Així hi ha uns compromisos, no sé, s'hauria de mirar la persona que els que tenim, llavors a part de tenir l'estudi de viabilitat, aquestes persones que fessin un compromís, perquè si nosaltres treballem i ens gastem una fortuna o fem gastar una fortuna i a l'hora de la veritat de 36 passem a 20, a 20 i pico, i d'aquí 3 anys o 4 o 5 només n'hi ha 15, no sé si valorà valgut la pena de gastar-nos aquest dineral, quan en aquests moments encara el cost per portar la mainada de col·legi és més barat. Aquí hi ha la mainada també de Planelles. Portarà la mainada d'aquí Planelles? Clar, vull dir, hem de valorar tot això. Què vols dir, que tindrem l'escola feta de mainada? Home, van a Girona escola. Vull dir, hauríem de fer un estudi molt ben fet d'això, un cop tinguem l'estudi de si és viable per la mainada que pugui haver d'aquí 10 o 12 anys, perquè esclar, haig de fer una obra que no és per ara, és una obra per sempre. El que passa que de la mateixa manera que es fa un asfaltatge per fer una promoció turística i perquè els vehicles en beneficien els que la fan servir i és una cosa de futur, doncs jo crec que per un poble, per fer un poble de futur, doncs a part del cost si són els vehicles no, perquè tampoc. Però també és una cosa que... El mateix sistema que van fer la Comunitat de Sant Gregori per fer l'institut, que van cedir un terrenys d'allà aquella urbanització d'ensenyament, això també ho pots fer aquí. Quin terrenys es cedeixen? També es pot fer aquí, és molt fàcil de fer això. Que ja saben que aquest institut ja s'hi pot anar lluitant, perquè si no és molt necessari el temps que passem, no ho veuran ni d'aquí 20 anys. Però aquell terreny, mentrestant, l'Ajuntament no pot fer res, absolutament res. Estan hipotecats ensenyament. Llavors, esclar, hem de veure totes aquestes coses. Jo si estudiem tot això, hem d'estudiar-ho bé, que no sigui que tinguem una escola, com llavors aquesta quan se va fer, que hi havia 60, 70, 80 mainades aquí al poble, i que amb 9 o 10 anys el col·legi va haver de tancar perquè n'hi havia 8. Clar, van quedar fotuts, però encara aquestes van tenir un servei de prou anys, ja venien de molt enrere. Però és que ara, el temps que passem, no ho sé. Jo en tot cas això penso veure... Jo no puc veure en terra amb això, només. I parlo amb una dada, que és que els alumnes que van a escoles rurals tenen millor resultat acadèmic que no els que van. Sí, tot el que vulguis ser-hi, però... Aquí estem a gairebé
Tingues en compte quilòmetres de Sant Gregori, estem a 2 quilòmetres de les Planes, i que els nens es poguessin quedar aquí a la vida del poble és positiu per a les famílies, i si a més el resultat escolar d'aquests nanos i nenes és millor, doncs millor per tots. És a dir, per això fem un esforç, per això venim a l'Ajuntament, perquè si no, escolta'm, ja el que està fet ja està fet. És a dir, el mateix per intentar... No, ja ho sé això, però vull dir, estudiem-ho, vam encarregar un informe d'ensenyament i després d'aquest informe un compromís amb aquests veïns, a veure quin seria que portaríem realment a mirar aquí. Abans de fer un pas important mirem-ho tot, vull dir, s'ha d'avaluar tot, perquè si ens l'hem de fotre pel morro, gastar-nos una fortuna o fer gastar a la Generalitat una fortuna, això ja ho dubto, perquè l'Ajuntament de Sant Gregori en aquests moments la Generalitat li està deguent 700.000 euros i els té fets amb un préstec. 700.000 euros, si no pot aguantar més, i aquest any els ajuntaments veïns els hem d'ajudar a pagar el menjador. Doncs de menjador sol, escolars i de guarderia, la Generalitat li deu 700.000 euros. Ara els hi va pagar 200 i pico euros de 5 mesos, però de fa 2 anys. Diguéssim, d'allà cap aquí, sense pagar. Clar, l'Ajuntament de Sant Gregori diu, nosaltres ja no podem assumir més. Si no ens paguen res més, no podem. Primera, està prohibit d'endeutar-se. Ja no es poden endeutar més. No saben com ho faran. La guarderia té tots els números de per casa. Tots els números de per casa. No sé com ho No ni escoles ni res, ni la nominada encara haurem de controlar local. Sí, encara podem posar el local social. Què passarà? Amb un mestre, però que és greu perquè nosaltres, com ho dic ara mateix, tenim una subvenció aquella de les línies de la llum i d'aquí davant de la botiga d'aquell terres, tot allò, que estem més d'un any i mig, no ens han personat un duro, hem lluitat i els hem fet de tot, no saben, ni saben quan. Ni saben quan. I això hem hagut d'assumir de baix. I van assumir una part d'aquestes línies, però no tota la part d'assumir la dona, s'han d'anar a les vagues i la puguin connectar. I mentre estava l'entenir, si no hi ha res, no la fabricar. I la línia acabada, la línia feta i acabada. I el veí es creu unes hòsties que es van de Déu i nosaltres recursos no en tenim perquè de molt de cap ja n'hi ha. No saps com fer-ho, no saps com sortir. No saps com sortir. I si voleu fer reunions amb els veïns, llavors qui portaria, qui no portaria, abans de fer un pas important d'hipotecar un terreny, mirem-ho tot bé, si és viable o no és viable. No, és que sigui una cosa que posar, és que hem de tocar, avui dia hem de tocar de peus a terra, perquè els recursos els únics cèntims que són segurs són els 470.000 euros que es va comprometre a la Unió Europea, però de la part que ha de portar la Generalitat, del 100 i pico que ha de portar la Generalitat, encara que més por que una caixa de bombes. Em fa més por que una caixa de bombes, però jo dic que els problemes ja seran nostres per executar l'obra, perquè ja l'haurem de fer fàcil, però el problema és el nostre. Va bé? Per tant, unanimitat habilitar un regidor que coordinar l'educació. Sí, coordinar l'educació, demanar un estudi de viabilitat per una futura escola. Ara voldria el nom de regidor o... No, jo dic, si voleu el nom de regidor... Doncs vull avisar molt. Sembla que diríem a la Marissa que... Sí, doncs ja... Nosaltres, no posaria cap cosa, no. Més que tot és que truqui allà, demani hora per acabar en nom de l'Ajuntament de Sant Aniol, perquè s'ha de dir així, quan anem demanes i demanen hora, en nom de l'Ajuntament de Sant Aniol. Voldríem una persona, un estudi de viabilitat per una escola rural de Sant Aniol. Jo ho sé perquè a la meva comunitat la vam encarregar i va venir una senyora amb el estudi per l'institut de la meva comunitat que ens ho va explicar, va estar allà fa 5 o 6 anys. I sé que el van fer gratuït a ells, els que hi havia viabilitat. I ells te diuen que hi haurà anat el futur, pot ser que calculen més o menys el percentatge de naixements que hi ha hagut i el bifanteri i les possibilitats de creixement del poble, i començarem per aquí, evidentment. Pregunto... Sí, parell de coses. Si preguntes, el que volíem demanar és que els edictes, els anuncis que ara es pengen en aquest passadís d'entrar
l'Ajuntament que es pengessin a la vitrina aquí al carrer, perquè si no, quan és tancat l'Ajuntament els dissabtes i els diumenges no es poden consultar la informació que hi ha penjada. Es pengen fora. Tenen altres ajuntaments de Sant Gregori. Sí, ja és a fora, no hi ha la possibilitat. I tenim una altra cosa, i és que m'ha arribat, no conec el detall, però que hi havia hagut alguna instal·lació d'alguna casa a les carreres, però entenc que deuen en aquest sentit ampliació del termini de construcció. No. Varen fer l'informe al tècnic que el tenim sobre la taula, el tècnic municipal, perquè de la nit al dia ens van col·locar el mòbil. Què van fer? Ens van col·locar el mòbil. Un mòbil d'aquests prefabricats per allò al mòbil. Jo hi vaig entrar a fer un rebaix a la casa perquè ens entrava l'aigua dintre, hi havia un espai molt petit, van fer el rebaix que volien posar una barbacoa allà darrere. Estaven feliç i marxo. I al cap de 3 o 4 dies, no sé com va dir, saps que ens han col·locat una casa allà? Què dius? I vaig anar al tècnic, tenim l'informe a baix, per avisar-los que estiguin que jo que treu una general. He sentit-ho molt i molt de respecte, tot el que vulguis, però si haguessin demanat permís per fer una ampliació i fer-ho d'obra, se'ls havia pogut concedir, però d'aquesta manera no. No demanar res, una mica se'ls ha de reemplaçar per la feina. Aquesta gent ja se'ls va emplaçar perquè van pintar la casa sense que se va fer els carrers amb un episodi de nosaltres i mangas, i diu que hi ha el franc, ja tenen una pintura, una mica de veu. Van pintar la casa. Una cosa que sapigueu que l'informe que invertim va fer un cost, les costes un tot, doncs he dit ja, cap revís, estan a la feina, estan a la Llavors, des de la convocatòria d'avui va arribar la sol·licitud per part de l'Associació Catalana de Municipis i d'altres entitats supramunicipals que es fes una moció d'expressió a la declaració de sobirania del dret de decidir del poble de Catalunya va aprovar al Parlament. La sol·licitud diu, hi ha tot el text de la declaració i diu que s'acordi per ple a donar suport a la declaració de sobirania del dret de decidir del Parlament el 23 de gener de 2013 i enviar la moció al Govern de Catalunya, al Parlament de Catalunya i a les entitats del Govern espanyol. Si us sembla bé l'incorporaríem en el ple i decidiríem la decisió si no, ara això. Sí? Van poder solucionar el districte allà de passadís, que van poder solucionar el pèrdua d'aigua, es perdia el 50% només de l'aigua que deixava. Ens va costar molt, però ara falta acabar d'arreglar allò, però esperar per uns recursos. Tenim el districte de la banca, però estic dit que el podéssim. Es fa una preparació sobre la business i l'aigua que era un millor. També he vist que posareu un de llum aquí. Sí, perquè la Carmen aquests del David van allà als seus arrendaments, i van a la Carmen i va dir, hosti, és perillós, perquè el terra està brut, i vam poder passar un fil, posar un pal allà i un fil d'aquesta tarola perquè es deu així. Està bé. Va bé? Doncs s'ha fet la sessió.